Segai és un col·lectiu americà que, bueno, des de Barcelona, i la idea d'Atzagai no és una associació, diguem-ne, de voluntariat, jo no ho diria així, sinó que és un col·lectiu polític, però és veritat que Atzagai en un moment també va sorgir amb la idea que fos alhora un col·lectiu polític, però també un, bueno, un tema que hem parlat ara a les jornades, no? Com un espai també d'afinitat, un espai també de lleure i de trobada. No? Atzagai neix el 2017 a partir d'integrants d'altres col·lectius LGTBI, decidim formar un col·lectiu específicament marica, no? Ens anomenem mariques com a manera de dissentir com de la normalitat gai, no? És una normalitat que veiem opressiva i injusta, no? I moltes no volem o no podem assolir aquestes normativitats, i per això decidim crear un col·lectiu i anomenar-nos mariques, no? També el fet de poder generar un col·lectiu on només som gais ens permet poder parlar sobre vivències, sobre qüestions d'interès gai, no? D'interès polític gai, sense sentir que estem acaparant també la veu de tot el col·lectiu LGTB, no? Que de vegades organitzant-nos amb la resta de sigles ens passava això, no? que sentíem que estàvem copant l'espai i no volíem, no? Ens semblava interessant poder generar un espai a part com Atzagaia. El funcionament és assembleari sempre i és totalment voluntari. En general, ho fem tot nosaltres, no? I també hi ha una cosa, una particularitat que té Atzagaia, que sempre intentem adaptar-nos al que pot fer cadascú, no? Perquè som gent que tots treballem o fem altres coses. Des de l'acció política més directa, no? El que pensaríem com un activisme més clàssic, per exemple, quan hi va haver l'amenaça de tancament de la unitat d'atenció a les infeccions de transmissió sexual de Drassanes, van fer una concentració al davant, no? Per exemple, i després altres activitats que fem, que també considerem activisme, són per exemple la producció i la difusió de material cultural marica, no? Artístic, o més petardo, o més, no? I després també ens agrada fer espais de trobada, no? Física. També és un espai com d'afinitat, o sigui, un espai de compartir vida, diguem-ne, amb altres mariques anticapitalistes, polititzats, i de fet, una diferència en relació amb altres moviments com més orientats a l'acció política que el nostre és que fem molt de, bueno, organitzem molts espais de lleure, festes i demés, també amb la idea de crear alternatives a l'oci i al que es diu el capitalisme rosa, no? Tenim un fanzine que es diu La Lloca, que és un fanzine de continguts mariques, com tant temes culturals com temes de debat polític, temes també més com de petardeig, per dir-ho així, i el traiem quan puguem, quan podem. Pues, jo et diria que de mitjana fem 2 o 3 a l'any, i hi ha, de nou, com et deia, hi ha gent que està més implicada en això, no? Hi ha una comissió que es dedica més a això, però després ho fem de manera bastant col·laborativa, que quasi tothom escriu articles, a vegades hi ha gent de fora que també escriu articles. Un objectiu seria posar per escrit i com que quedi recollit debats que tenim i qüestions que surten a l'assemblea, preocupacions que tenim, preocupacions que crec que compartim amb la comunitat marica, almenys de Barcelona i segurament d'altres llocs, no? I també un altre objectiu era que hi hagués continguts de tema LGTBI marica, concretament en català, que n'hi ha, poc, i la idea és que hi hagués més contingut d'aquest tipus en català. Però jo hi arribo a partir de militar en altres espais LGTB afins, no? Com he explicat abans, algunes vam optar per aquesta formació no mixta de mariques, no? Però el meu contacte amb l'activisme LGTB en general neix de la politització de la pròpia experiència, no? Del que significa no ser heterosexual o en aquesta societat patriarcal en la que vivim, no? Com de més jove, en el meu cas, aprèn que el seu desig és incorrecte, que està malament, que mereix càstigs, que mereix exclusió, no? Que la manera com movem el cos és motiu de burla o fins i tot de violència física, no? Bueno, neix a partir d'entendre, no? Que no és un problema individual teu, no? Sinó que és un problema polític relacionat amb de quina manera està muntada la societat, quines normes hi ha, quines normes injustes hi ha en concret, no? Quines estructures sí, quines estructures hi ha allà fora que dificulten, no? la sostenibilitat d'una vida lliure.